Parc Agrari del Baix Llobregat. L'agricultura al Delta del Llobregat. El Parc Agrari del Llobregat està situat entre les poblacions de Cornellà del Llobregat i el Prat del Llobregat, enmig de l'àrea metropolitana de Barcelona. Es tracta d'un espai protegit on encara es poden veure els conreus i les masies típiques d'aquest territori, que sempre ha viscut de l'agricultura. Realitzant aquest recorregut senyalitzat de 2 hores de durada, és fàcil descobrir i fotografiar els conreus, les masies, el riu del Llobregat o els diferents arbres fruiters que esquitxen tot el territori. Un teleobjectiu, un objectiu macro i un parasol seran els complements ideals per aconseguir bones fotografies del parc. El riu Llobregat és l'ànima del parc agrari. Les seves aigües travessen el parc i reguen els camps que el formen. En els darrers quilòmetres, abans de desembocar a la Mediterrània, el riu és força ample i entre els canyissars i la vegetació de ribera no és difícil trobar-hi aus com el bernat pescaire, l'ànec collverd i la polla d'aigua. Un teleobjectiu permet retratar-los sense molestar-los. El riu i el paisatge que es veu a l'horitzó formen excel·lents composicions, tant al nord, amb les muntanyes com a taló de fons, com al sud, amb el mateix riu dirigint-se al delta i a la desembocadura. El camí que transcorre a la vora del riu, anomenat Camí del Riu, és també un lloc ideal on practicar les arts fotogràfiques. És un bon recurs jugar amb les línies que formen el mateix camí, els arbres i fins i tot els senyals indicatius. I també provar de donar més dinamisme a les imatges, incloent-hi a la gent que hi passa caminant, corrent o en bicicleta. Però, sens dubte, un dels elements principals del parc agrari són les seves masies. Can Comas és el punt d'informació i gestió del parc, i una de les més maques. La galeria d'arcs en el pis superior, el pou o el cobert la fan força atractiva per als fotògrafs. A més, just al costat de Can Comas hi ha l'Arborètum, un espai on s'han plantat una representació de totes les varietats d'arbres fruiters que es poden trobar al parc. Altres masies del parc són Cal Parellada, Cal Misses, Cal Monjo i Cal Xagó. El recorregut passa al costat de totes elles. Per fotografiar-les, val la pena apropar-s'hi i fer servir un objectiu gran angular per tal d'obtenir una foto de tot l'edifici. Finalment, un dels principals atractius de la ruta són els camps de conreu. N'hi ha sobretot d'arbres fruiters i de carxofes del Prat, famoses per la seva qualitat. Els camps són escenaris perfectes per fer fotografies jugant amb la línia de fuga dels arbres arrenglerats. A més, també són llocs on l'objectiu macro serà de gran utilitat a l'hora de fer detalls de fruites, flors o textures. Els camps llaurats, sobretot a primera hora del matí i a última hora de la tarda, quan la llum està baixa, també ofereixen colors i formes interessants que ajuden a aconseguir imatges colpidores.